They say it ain't easy, but it's harder when there's two. Doncs amb la responsabilitat de primera fase, al final som la selecció catalana, som un dels candidats a guanyar el campionat d'Espanya, però per assolir la fase final, doncs, evidentment has de fer una molt bona primera fase i una molt bona segona fase. A partir d'aquí, ara mateix només pensem en Balears, és un molt bon grup, té un model de joc molt, molt definit i afrontarem, doncs, amb la il·lusió i la responsabilitat i sabent, doncs, que si fem nosaltres les coses bé, doncs, hem de treure el partit, ho hauríem. Bueno, preveiem partits on hem de ser protagonistes, amb rivals que ens esperaran, intentaran sortir ràpid i atacar espais. I bueno, nosaltres, tot i preparar un bon atac organitzat i una bona pressió postpèrdua, també hem preparat, si el partit es trenca una miqueta, doncs aprofitar també transicions, que és el que hem de fer. Yeah. Like this.